Gràcies. Tancarà ja el torn el ponent Gerardo Pisarello. Gràcies, presidenta. Bueno, abans de tot vull agrair als grups que han manifestat el seu vot a favor, al Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Jaume Collboni, a Esquerra Republicana i també a la CUP, que efectivament ha fet un esforç per no bloquejar aquesta proposta. El senyor Fernández Díaz el veig trist, el veig molt sol, la veritat. Una persona intel·ligent, no? L'escolto argumentant aquests termes i crec que això reflecteix molt la soledat del seu partit. Després, en algun moment, m'explicarà qui li fa els números, quan fa aquests números. Espero que no sigui el mateix que li fa els números a Rajoy, no? Per descriure la realitat, però això ja ho podrem parlar. Aquests últims ha estat un any, és veritat, de grans expectatives, de moltes esperances. Hem vist milions de persones exigint als carrers i a les urnes nous aires, noves polítiques i noves maneres de fer les coses. I també hem vist molta arrogància, hem vist nervis i hem vist desdeny entre els que sempre han manat, aquí en aquest saló de ple, però també fora. Entre tots aquells que interessadament voldrien mostrar que tot canvi està condemnat al fracàs i que aquells nous que vinguin acabaran fatalment convertint-se en un més dels de sempre. A Barcelona estem demostrant avui aquí que les coses poden ser d'una altra manera. I no només perquè les institucions s'hagin omplert de gent comuna, de gent que no provenia de les famílies de sempre, ni tenia vincles amb els grans poders fàctics. També perquè les polítiques de fons, les que afecten les condicions de vida concreta de la gent, de la ciutat, comencen a ser unes altres. Ja a l'octubre de l'any passat vam començar a mostrar que es podien fer polítiques alternatives en molts àmbits, començant per pressupostos i per impostos, i que els diners de tothom es podien servir no només per fer més, sinó també per fer-ho millor i per fer-ho de manera diferent. Primer vam decidir que hi havia 100 milions d'euros que no podien quedar-se a la caixa, i ens va dir que no podíem evitar-ho, que no hi havia manera de superar l'asfixiant curser de la llei Montoro, aprovada per cert per Convergència i Unió i el Partit Popular, que no hi havia cap manera de desafiar les exigències austeritàries de la que la Troika està imposant a tots els pobles del sud d'Europa. Però ho van fer, i això va permetre finançar un pla de rescat social destinat especialment a la gent que pitjor ho està passant amb la crisi. Aquest pla inclou, entre altres mesures, més beques menjador, un creixement exponencial de les ajudes en matèria d'habitatge per a famílies sense ingressos o la multiplicació dels plans d'ocupació. Poc després va arribar el mes de desembre i ens van dir que no teníem una política fiscal pròpia i vam aprovar unes ordenances que suposaven un gir complet a la política impositiva de Convergència i Unió. Es van bloquejar els augments indiscriminats en el rebut de l'IBI. L'impost es va congelar a la majoria de la població i es va augmentar a una petita minoria rica, el que va servir per assistir a les famílies amb rendes més baixes d'aquesta ciutat. Alhora, es van aprovar ajudes fiscals al món de la cultura, al petit comerç, als autònoms, a les associacions veïnals. Tot això està contribuint ja a forjar un model fiscal barceloní propi, més just i més redistributiu. I ara, quan molts anunciaven un nou fracàs, s'ha aprovat una nova proposta pressupostària. Una proposta pressupostària amb la qual destinarem 275 milions d'euros més a inversions socials i a barris. Aquest canvi, comparat amb qualsevol altra ciutat d'aquest estat, és enorme. Això comporta un augment del 33% de les polítiques de servei i promoció social, un augment del 6% de les partides destinades a dinamitzar l'activitat econòmica i a impulsar l'ocupació de qualitat, més recursos per a tots i cadascun dels districtes de la ciutat. Evidentment, hi ha qui voldria minimitzar aquesta transformació, buscant falses polèmiques, buscant titulars esbiaixats. Però la ciutadania hauria de fixar-se en els avenços concrets que tot això suposa. L'arribada del metro, com s'ha dit aquí, a barris postergats de la zona franca, 3.500 nens i nenes amb més i millor alimentació, els pressupostos de major inversió en habitatge de lloguer social que s'hagin fet en aquesta ciutat, més serveis de teleassistència per a la gent gran, dignificació del treball invisible de moltes dones, un creixement notable dels programes de salut comunitària, un impuls decisiu a l'economia cooperativa, al programari lliure, a les polítiques contra la violència masclista. I això sense una sola retallada i amb un govern de 11 regidors, que per descomptat no ha estat sol, que ha comptat sobretot amb el suport, moltes vegades crítics, és obvi, d'Esquerra Republicana, del Partit Socialista i de la CUP. Aquest front ampli treu la son als que voldrien una Barcelona conservadora, paralitzada pel fatalisme i condescendent amb la creixent desigualtat. Però ha mostrat que quan s'anteposen a les sigles les necessitats de la majoria, el que sembla difícil, fins i tot allò que sembla impossible, es pot tornar possible. Naturalment queda, sens dubte, molt per corregir, molt per millorar i per estar a l'alçada de les demandes ciutadanes del nostre temps. Avui, però, tenim raons modestes, però raons sòlides per aixecar-nos contra la resignació.
contra qui s'obstina en instal·lar-se en el mantra que afirma que tots són iguals. Enfront dels profetes del desànim, dels profetes de l'apocalipsi, Barcelona vol llançar avui un missatge d'esperança a moltes altres ciutats de Catalunya, d'Espanya i també d'Europa. Un any després, seguim mostrant que es pot, que hi ha alternatives i que les estem construint aquí i ara, amb valentia, amb audàcia, amb aliança, amb amor per la nostra gent i sense demanar permís als privilegiats de sempre.